alçades a la lluna, obrint una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaran ahir, farem una foguera amb l'estrella i la por. Maria Mercè Marçal neix el 13 de novembre de 1952 a Barcelona i fins als 10 anys va viure a Ivars d'Urgell. Durant la seva vida sempre recordarà els orígens de la seva família, establerta al camp i dedicada a la vida de pagès. Gràcies a la influència del seu pare, va estudiar batxillerat a l'Institut de Lleida, on va començar a escriure poemes en castellà a causa de la dictadura. No obstant, influïda pel moviment de la nova cançó, comença a escriure els primers versos en català. Deixarem les escombres per pasturar del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem. Després de ser traslladada a la Universitat de Barcelona el 1969, es va llicenciar en Filologia Clàssica. Després d'haver estat donant classes als obrers, el 1972 es casa amb el poeta Ramon Pinyol Balasc, el que li va provocar un canvi molt radical en la seva vida. Durant l'època dels 70 va participar en la creació dels llibres Mal, juntament amb el seu marit i molts més poetes de l'època. El fum dibuixarà. El 1976, Maria Mercè Marçal guanya el Premi Carles Riba de Poesia amb el recull Cau de Llunes. Durant aquest període comença a endinsar-se tant en la vida literària com en la política. El novembre del 1976 s'afilia al Partit Socialista d'Alliberament Nacional i forma part del comitè executiu. En aquest mateix any, el seu nom es comença a fer més i més popular amb el seu segon poemari Bruixa de Dol i amb el seu paper com a dinamitzadora de grups feministes participant en molts moviments i associacions. En 1980 neix la seva filla Eura, la qual serà font d'inspiració pels poemaris Sal Oberta el 1982 i La germana a l'estrangera el 1985. L'única novel·la que escriu, La passió segons René Vivien, guanyarà molts premis, com el Carlemany, el Premi de la Crítica, el Premi Crítica Serrador, el Joan Crasells, el Prudenci Bertrana i el de la Institució de les Lletres Catalanes. Durant tota la seva vida, serà present al moviment feminista. El moviment feminista internacional agafarà importància al 1992 i això impulsarà la creació del Comitè de Dones Escriptores del Centre Català del Pen. Finalment, mor a Barcelona el 5 de juliol de 1998 a causa d'un càncer, quan només tenia 45 anys. Pels alts terrats de la pena, tu i jo i un bé sense por.